Soc Cristina, fa 6 anys que visc a Pere Guerau i el record que guard amb més estima del barri és precisament quan vaig arribar, la primera vegada que vaig entrar a la que finalment seria ca meva. I en el moment en què vaig començar a conèixer la història d'aquesta casa. Aquesta casa era un dels comerços del barri, concretament era una carnisseria, i quan vàrem entrar a la casa vàrem trobar diversos records de lo que era aquest negoci. Vam trobar el taulell de la carnisseria, que avui són les nostres tauletes de nit. Vam trobar la càmera freda, de la qual hem conservat la porta de fusta, i hi varen trobar també un llimoner des que moltes de les persones que han vengut posteriorment se'n recordaven. I una d'aquestes persones precisament va tocar a la nostra porta fa un parell de mesos. No la coneixíem de res, però va dir que feia temps que mos volia visitar i que li feia moltes ganes tornar a entrar a la casa perquè ell precisament havia nascut en les cares del nostre dormitori i li feia moltes ganes tornar a veure aquell espai, li feia moltes ganes tornar a veure el llimoner i saber si encara feia llimones, i com per compensar aquesta autoconvidada mos va dur moltíssimes fotos tant de la seva família com de quan ell era petit com dels orígens de la casa. Nosaltres li vàrem mostrar la casa, li vàrem mostrar el llimoner i també li vàrem mostrar un objecte que vàrem trobar enterrat en el pati quan el vàrem arreglar, que també és un record d'aquell primer ús de la casa, no? Que era precisament aquest teant que devia emplear don Andreu per tear les peces de carn a la carnisseria.